Són els primers brots verds del nou hort terapèutic de l'Hospital Sant Rafael. El centre l'ha posat en marxa per ajudar en el tractament dels pacients de la unitat de psiquiatria. És entretinguda i com estic de baixa amb una malaltia, però, bueno, pues ajuda a alliberar una mica. M'agrada participar i veure això, mica en mica. Bueno, no sé si estaré encara aquí al centre de dia, però bueno, acostar-me algun dia per veure com està. Compten amb l'ajuda dels usuaris de la Fundació Els Tres Turons del Carmel, que també treballa amb persones diagnosticades amb alguna malaltia mental. L'objectiu de l'activitat els aporta diversos beneficis. Físic, psíquic, emocional, social, amb les habilitats socials, en estar en contacte amb la natura. Però no només en surten beneficiats els usuaris, també ha de ser una eina per als metges per complementar el tractament. Al final surts una mica del que és el despatx, la taula i aquesta formalitat que estem molt acostumats i passes a un entorn més del dia a dia i et pots acostar d'una altra manera. La iniciativa s'ha dut a terme gràcies a la gestió del voluntariat de l'Hospital Sant Rafael. De fet, també hi participen diversos voluntaris.